El masclisme mata és el lema que enguany encapçala la manifestació en contra de la violència de gènere, una lacra social que centenars de valencians rebutgen assistint en esta manifestació del 25 de novembre. Me enteré a través de un grupo de amigas y creo que es un motivo muy importante, ¿no? Para que esto, a ver si una vez se acaba, es algo muy serio y pienso que los políticos tendrían que tomar, ¿sabes?, medidas más drásticas contra esto, ¿no? Son muchas las mujeres que están muriendo y como mujer que soy, pues vengo aquí para apoyar a las familias y a ellas que ya no están aquí, a todas las mujeres. Que així com cada any, no és este el primer, nosaltres com a dones progressistes i evidentment també del PSOE hem estat sempre contra la violència a nivell personal, a nivell ideològic i evidentment també a nivell institucional. Pensem que este és un dia que hi ha que estar en moltíssima força perquè les persones estem per lo que som però també per lo que signifiquem i sobretot per donar cobertura, no? Cobertura emocional a totes les dones que estan patint la violència i que en definitiva nosaltres pensem que quantes més dones siguem i més homes també lluitant per aquesta lacra social, pues evidentment conseguirem que s'acabe. Per lo menos això és el que intentem. Responsable no, yo pienso que la sociedad es la que tiene que hacerse responsable en el sistema, en los centros educativos, de enseñar y después de sus propios padres, de la enseñanza que reciben. O sea, yo pienso que lo que falla también es todo el sistema y especialmente los centros educativos, porque no se le enseña la igualdad entre hombres y mujeres. Una cosa que és absolutament necessària i és una llei integral que prenga mesures de prevenció, que se coordinen les administracions, però això és important, encara que la mentalitat col·lectiva i el canvi de la mentalitat col·lectiva sol ser sempre una peça fonamental. Lo més important en els últims temps és que s'ha aconseguit erradicar la impunitat al voltant d'aquestes conductes, no?, de maltractament front a les dones. I això farà avançar a poc, amb tota seguretat, aquesta reivindicació. Apoyando a todas las mujeres que son víctimas de esta gran lacra social de la violencia de género, de la violencia machista y bueno, pues aprovechando el día de hoy para sensibilizar a toda la sociedad, a los hombres, a las mujeres, que se entienda que esto es un problema sociológico, que es un problema de todos y que la lucha para acabar con la violencia de género nos corresponde a todos.